Molt bon dia, moltes gràcies per haver vingut a aquesta 14a jornada d'ensenyament de les matemàtiques. Jo voldria dir en nom de la FENCAT doncs, donar-vos la benvinguda. El que anem a fer aquí és una mica una jornada que ve a ser una mica seguir les línies que ens vam marcar el juliol de l'any passat, quan va acabar el congrés que vam fer. Vam acabar amb unes conclusions que marcaven les preocupacions que teníem els ensenyants aquí a Catalunya per millorar-les, que és el que havíem de fer. Aleshores, des d'aquell moment, la majoria d'associacions de professors a les seves activitats, a les seves jornades, han anat seguint aquelles línies, i nosaltres el que venim a fer aquí doncs, també és continuar discutint i plantejant temes al voltant d'aquelles conclusions. En concret, nosaltres aquest any hem triat aquella dotzena que era sobre el tema de les xarxes. Esperem que al final del dia us en porteu alguna idea nova i moltes ganes de portar-la a les aules, que espero que vagi molt bé tot. Ara el que farem és donar pas. Aquestes jornades estan organitzades conjuntament amb les associacions de professors de matemàtiques de les Illes Balears i de la Comunitat Valenciana i amb la Societat Catalana de Matemàtiques. I ara farà una salutació cada un dels presidents d'aquestes associacions. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Som en Pep Lluís Pol, no som el president de la Societat Balear de Matemàtiques. En Dani Ruiz, que és el president, està en capella ja per tenir un infant i, per tant, no era prudent que fos aquí avui. I he vingut jo en nom de la Junta Directiva i de la Societat. Un any més, moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Societat Catalana de Matemàtiques per acollir-nos en aquest magnífic edifici i per organitzar entre tots aquesta jornada de reflexió matemàtica. I com a jornada de reflexió, m'ho permeteu si cit dos matemàtics, Ubiratán d'Ambrosio, deia que més o menys la tasca d'un educador matemàtic havia de ser fer d'allò que havia après en matemàtiques la seva tasca per educar els infants. No? I si allò que m'ha après de matemàtiques, agafem la paraula Georg Cantor, i que deia que l'essència de les matemàtiques és la llibertat, jo crec que ja ho tenim tot. Gràcies per ser aquí. Bon dia a tots i a totes. Jo sóc Tomàs Queralt i sóc el secretari general de la Societat Valenciana. Vinc en representació de la meva societat, ja que Onofre Monzó, com a president de la Societat Valenciana i de la Federació, pues, li ha sigut impossible vindre a participar. Per tant, per a mi és un plaer poder vindre després d'haver fet la jornada conjunta l'any passat a València i que el curs que ve, si no passa res, la farem a les Illes Balears. Simplement felicitar-vos per el vostre esforç per haver vingut a participar presencialment en aquesta activitat i moltíssimes gràcies a tots els que heu treballat i heu col·laborat en que aquesta activitat se pugui dur endavant. Moltes gràcies. Bé, el meu nom és el Xavier Jarque i soc el president de la Societat Catalana de Matemàtiques. Com cada any, em fa una especial il·lusió poder venir aquí i donar-vos la benvinguda en aquesta sala tan maca de l'Institut d'Estudis Catalans. La Societat Catalana de Matemàtiques és una filial més de l'Institut d'Estudis Catalans i tot el que fa referència a la promoció i a l'interès despertat per la societat amb les matemàtiques doncs sempre és benvingut i felicitat per part en nom del president de l'Institut i meu en particular. La Societat Catalana de Matemàtiques, com sabeu, té aquesta doble component en el món de la recerca o universitats i en el món de la recerca i ensenyament, és a dir, de tota aquella gent que pensa en el món de l'ensenyament com a activitat professional prioritària i per tant us felicito per aquest fet. El president fa les paraules que corresponen, que són les que ara em toquen, però de fet aquí està fent la feina en el dia a dia és la Yolanda, per tant li agraeixo molt que des de la component més d'ensenyament de la societat doncs fa la feina perquè això sigui possible i col·laborar especialment amb FEMCAT però també amb les altres societats de promoció de les matemàtiques diguem, en llengua catalana doncs, treballem perquè això cada dia sigui millor. Esperem que la jornada sigui tan bona i tan agradable i tan simpàtica com ha estat fins ara
us animo a tots a seguir treballant i que intenteu fer moure aquesta taca d'oli perquè tots els ensenyants que treballen en les nostres escoles, instituts, etc., doncs, puguin captar aquest fet. Moltes gràcies i sigueu benvinguts a l'institut. Bé, bon dia a tothom. Em toca a mi presentar-vos el conferenciant, en Ferran Ruiz. Segurament molts de vosaltres el coneixeu i el que jo ara digui d'ell és absolutament irrellevant perquè ja el coneixeu molt bé, però en tot cas sempre és qüestió de dir una primera quatre paraules per si algú sap que, per exemple, doncs era el president del Consell Escolar de Catalunya, però anant enrere no sap què més havia fet o quatre pinzellades. Ell té un blog que es diu Notes d'Opinió i d'alguna manera jo us diria entreu a internet, navegueu i mireu el seu blog i en allà ell explica molt bé doncs, moltes coses i també d'on ve i què ha fet al llarg de tota la seva trajectòria professional. I a partir d'aquestes notes d'opinió jo he agafat quatre pinzellades que m'ha semblat que potser era interessant que avui comentés. Començo des del present i tiro enrere perquè potser m'ha semblat que era més interessant. Ell és físic i catedràtic de matemàtiques de secundària, però si només tingués aquestes dues etiquetes segurament no l'haguéssim cridat avui per fer la conferència inaugural. Llavors remuntem-nos a per què avui li hem demanat a en Ferran Ruiz que vingui a fer la conferència. Del juny del 2011 al gener del 2016 va ser president del Consell Escolar de Catalunya. Mentre era president del Consell Escolar de Catalunya, evidentment va fer molta feina, però potser és rellevant dir quatre jornades de reflexió que va organitzar. Us llegeixo els títols perquè ja fan referència una mica al tema d'avui. El 2015 va organitzar la jornada de reflexió sobre els dispositius mòbils en els centres educatius. El 2014, la personalització de l'aprenentatge. El 2013, jovent i educació en l'era de la globalització. I el 2012, l'impacte i la contribució de les tecnologies digitals en l'educació. O sigui que si fem un resumet de quins són els seus temes d'interès, fixeu-vos que hi ha educació, TIC i jovent, no? Educació de la joventut. Del 2012 al 2015 és, també en aquesta època, vocal del Consell Acadèmic de la Càtedra UOC de la UNESCO, Education and Technology for Social Change, i del Consell Acadèmic de e-Learning Center d'aquesta mateixa universitat. Entre 2005 i 2011 és responsable de l'avaluació i prospectiva de les TIC dins del Consell Superior de l'Avaluació del Sistema Educatiu. Això vol dir que durant aquesta etapa, una de les feines rellevants que va fer va ser coordinar a Catalunya un estudi de les TIC a l'educació secundària. Era un estudi internacional que abastava 22 sistemes educatius i d'alguna manera ell era el que coordinava l'estudi a Catalunya. Del 2001 al 2005 va ser sotsdirector general de Tecnologies de la Informació i durant aquest període va organitzar la conferència internacional ICT in Education dels 10 propers anys, o sigui, la va organitzar el 2003. Del 1994 al 2001 va ser director del programa d'informàtica educativa, entre parèntesis PIE, del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i com a tal era el responsable de la xarxa telemàtica educativa de Catalunya, per tant de la XTEC, que tots coneixeu i tenim el correu XTEC, no? Durant aquesta etapa va organitzar també un working conference sobre tecnologia i educació. Per tant, tecnologia i educació, diguem-ne que són els dos temes que ens estan sortint aquí tota l'estona. I remuntant-nos una mica més endarrere, el 1985 es va incorporar com a cap de servei al PIE, al Gabinet d'Informàtica Educativa, i tot això venia perquè el 1983, juntament amb en Jordi Castells, va fer un estudi de base sobre l'ensenyament assistit per ordinador, que era un encàrrec de la Generalitat de Catalunya i que, en certa manera, a partir d'aquest estudi va sortir la creació del PIE. D'acord? Per tant, diguem-ne que el Ferran Ruiz té bastant a veure
amb la creació del PIE, juntament amb una persona que tenim aquí entre el públic, que és el Jordi Vivancos, que també estava involucrat en aquests afers, oi, Jordi? Bé, gràcies per venir, Jordi. Després, també potser seria important dir que ha rebut diferents premis i distincions. El 2006 va tenir el Premi d'Assaig de la Fundació Everest de Madrid amb el treball Aprendizaje y Educación en la Sociedad del Conocimiento. Fixeu-vos que sempre estem en aquests temes. I el 1990 va tenir el Premi Epson de Divulgació Informàtica. Té més d'un centenar d'articles i escrits sobre TIC, educació i societat, i en tot cas ell en el seu blog en ressenya alguns que li agraden més, no? Escenarios de futuro y transformación del sistema educativo, la web de centro como instrumento de transparencia educativa, educar en la evasión y la utopía, etc, etc, etc. En Ferran té moltes ganes de parlar amb vosaltres i m'està dient que talli. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí. No pensava pas tenir una presentació tan lluïda, tan completa i exhaustiva. Agraeixo molt la invitació als presidents, als responsables de les entitats organitzadores i molt especialment a la Yolanda, no per aquesta presentació especialment que l'ha fet massa llarga, sinó pel fet, diguem, és la persona, diguem, sempre amb la cara amable, treballadora i resoladora de problemes, com bona matemàtica que és. És a dir que moltes gràcies, francament. Estic molt content d'estar aquí i també per la seva presència. Jo parlaré d'aquest tema que ens porta aquí avui i he posat un títol que és Canvi, professió i coneixement, les xarxes i l'educació matemàtica. El gener de l'any passat, el gener d'aquest any, en aquesta mateixa casa que l'Institut d'Estudis Catalans vaig fer una conferència a la secció de Filosofia i Ciències Socials, que és una secció científica, com la Universitat Catalana de Matemàtiques, i els hi vaig dir precisament que el meu lema no podia ser mai el nullius in verba, que el lema del vell lema de la Real Society anglesa, que era res per la paraula d'algú, sinó que el que calia era l'evidència, la demostració i el fet, doncs no era el meu lema, sinó que jo venia a especular. És a dir, en aquest cas jo els dic exactament el mateix. Jo no vinc a portar, diguem-ne, ciència aquí, sinó bàsicament a fer una mica de síntesi personal sobre el que ha sigut un conjunt d'experiències, de contactes, de converses, d'observacions, de lectures i d'interaccions amb molta gent al llarg dels anys, i per descomptat això és un fil totalment personal. És a dir, res del que diré jo és ciència i per tant res ho han d'agafar-ho, diguem-ne, en un sentit que tingui evidències al darrere. Simplement, doncs, prenc la llibertat, diguem-ne, de dir les meves opinions sobre les coses, i vull dir que ho faig amb humilitat i amb bona intenció, per descomptat. Espero que això contribueixi, tal com deia una de les persones que ens ha fet les introduccions, que la jornada sigui bona, agradable i simpàtica, però no estic segur, del tot segur en aquest moment, però en tot cas ho intentaré. Fa pocs dies, en el programa de la Mercè, la Marina Garcés deia, que posava una filosofia que deia que el que cal és entendre el curs de les coses, i que entendre el curs de les coses ens fa més lliures i ens permet participar en la transformació. I aquest ha sigut una mica el tema que m'he trobat i adonat, però és el que m'estava venint pel cap tot aquest temps, des del mes de finals de juny, que va ser quan la Yolanda em va proposar la conferència. Entendre el curs de les coses i entendre el tema de les xarxes i el que implica no és en absolut una qüestió elemental, perquè hi ha molta superfície, però al darrere hi ha unes realitats molt complicades, que és el que he intentat esbrinar una miqueta i que exposaré, com dic, la meva visió sobre això. Comencem per dir que el sistema educatiu en essència és una xarxa. És un conjunt de nodes que són persones que interactuen de determinades maneres segons unes regles determinades. És una regla, una xarxa molt gran amb moltes subxarxes, però que en definitiva, si anem a l'essencial del sistema educatiu, no és el currículum, no són els edificis, no són els mitjans més materials o el que hi hagi, sinó les relacions entre persones. Com es condueixin aquestes relacions entre persones, tindrem uns resultats d'una manera o d'una altra. Si un centre de cap manera vol buscar la participació dels alumnes i es limita a seguir un programa que té establert, doncs el tipus de relacions que hi haurà serà totalment diferent amb un centre en el qual l'alumne és continuament criat a participar i tenir, diguem-ne, veu en la seva pròpia educació. Per la qual cosa, dins de la xarxa, té unes regles, la xarxa humana té unes regles i condicions que l'influeixen enormement.
També diria que és una xarxa que està condicionada per una idea de cafè per tothom, una idea d'uniformitat, que crec que d'alguna manera ja ha rebentat les costures, però que la continuem posada a través de tenir una sobre com una camisa de força que seria, diguem, es materialitzaria amb l'accés de normatives. Bé, dit tot això com a introducció, faré una introducció molt llarga, no? Perquè el títol és Canvi, professió i coneixement, però encara no deixo la introducció. I per la introducció no deixo parlar d'aquestes conclusions del Congrés Català d'Educació Matemàtica de l'any passat, que és el que em porten aquí, no? Les xarxes per comunicar, per compartir i cooperar, que és una referència molt escaient, perquè recull una realitat que és possible. D'entrada no diu xarxes per canviar. És un matís que precisament jo intento recollir-lo com a primer punt del tema d'avui. Llavors, haig de dir que comparteixo molt el sentit general d'aquestes conclusions. Són pragmàtiques, estan centrades en els ensenyants, estan centrades en la seva responsabilitat professional, en la seva vocació de millora, en el paper que té de tenir una formació permanent, el compromís amb la formació permanent, amb la connexió de les matemàtiques amb el món, la preocupació de donar una imatge social positiva i que els alumnes gaudeixin de les matemàtiques, que hi hagi connexió amb les famílies, etc. etc. Això ho comparteixo i em sembla que sigui molt bé que estigui dit. I també haig de dir que en tres pàgines tampoc es pot dir-se molt més. Però, haig de dir un però, i és que me l'has llegit 10 vegades almenys i he trobat a faltar moltes coses. I aquestes coses doncs, són les que intentaré, són la nota diàmbrament positiva, però crec que això ho haig de dir-ho. L'observació és que, a part, llevat de la referència a les xarxes, semblen atemporals. Sembla que haguéssim pogut escriure aquestes conclusions fa 10 anys enrere, o 5 anys enrere. Sembla que siguin d'una manera conclusions de sempre. Sempre la responsabilitat del professorat, sempre el compromís, diguem-ne, amb servir bé l'alumne, sempre la idea, diguem-ne, que hem de fer tenir una imatge social positiva, però no recullen temes de gran actualitat. Per exemple, no per l'actualitat, però com a cosa important, no posen en qüestió els actuals objectius de l'educació matemàtica, ni els continguts ni les estructures sobre les quals es desenvolupa l'ensenyament. Això podran dir, això s'adreix al professorat individual, per descomptat, però d'alguna manera, des d'un punt de vista global, corporatiu, d'associacions que es preocupen, per les molt actives associacions que es preocupen per el tema de l'educació matemàtica, doncs bé, el posant entredit o en punt de discussió, doncs els objectius i continguts i les estructures, el qual dona a entendre que hi ha una acceptació implícita que el que hi ha ja està bé, cosa que crec que es pot discutir-se. Després gairebé no parla dels alumnes, en parla molt poquet, és a dir, i d'alguna manera el que tenim és que l'alumnat és el que més ha canviat, i no parlem del que ens està venint a sobre, que és l'alumne que des de, diguem-ne, 6 mesos està tocant un iPad, per dir-ho així. Alumnes dels quals, diguem, el desenvolupament cognitiu, les fases s'hauran de canviar perquè estan passant coses que no han passat mai a la història, amb el tipus d'interaccions que estan tenint els nens petits avui dia. Aquests alumnes, bueno, ja veiem que són una mica diferents i ho aniran sent més perquè hi ha una realitat evident que està lligada amb la tecnologia. Pues no apareixen termes molt rellevants. Jo no he sabut veure, i ja dic que les dit 3 o 4 vegades, la paraula recerca, la paraula digital. Ara que parlem tant d'STEM, el Science, Technology, Engineering and Mathematics, doncs l'STEM no hi surt. I és una cosa, diguem-ne, que representa que s'està treballant i que és una cosa activa i que es considera més o menys bona. No sé si es debat sobre això. Em fa l'efecte que no massa. No es parla del paper de les proves externes en com condiciona l'ensenyament, com l'ensenyament queda condicionat absolutament per al tipus de prova, i que això és una espècie, diguem-ne, de cosa que marca a més perquè hi ha una indústria de l'avaluació que ocupa tots els espais possibles i acabarem finalment avaluant cada any totes les matèries en proves externes si seguim així i ningú atura. Amb tot el detriment que això portarà per l'activitat professional, que ja seria qüestió, diguem-ne, de començar-lo a dir clarament. No es parla, diguem-ne, del paper del PISA, que potser no sigui tan rellevant, però bueno, d'alguna manera té la seva importància, però tampoc surt la paraula TIMSS, com l'estudi del Trends in Mathematics and Science Education, que dona dades bastant importants. Per la qual cosa no vol dir que sigui necessari un tema de debat, o hagi de ser-ho. No es discuteix la política educativa, la política educativa configura com és la realitat, o almenys en part, doncs això no s'hi entra en absolut. No s'entra en temes com la personalització de l'aprenentatge, com podria ser doncs, una qüestió bàsica avui dia, i que té a veure amb l'educació matemàtica. I en particular doncs, com a través de la personalització podríem pensar que una part de l'alumnat almenys, sense despreciar l'altra part ni molt menys, diguem-ne, pogués tenir molt més goig del pensament disciplinar, que per la manera precisament en la qual estem obligats a treballar, perquè som uns empleats, diguem-ne, d'un sistema determinat, doncs aquest pensament disciplinar sabem que no el podem desenvolupar i hi ha positivament, segur, una part important dels alumnes, una part dels alumnes, que disfrutarien molt, gaudirien molt de poder fer un pensament disciplinar matemàtic més aprofundit. Els bojos per les matemàtiques, per què no es parla del currículum?
Per què l'hem d'anar a fer fora? No podria ser fer-se dintre i plantejar les coses perquè això pogués fer part de la nostra feina cada dia. Tot això, doncs, sabeu que ens conformem que les coses interessants hem de treure fora perquè ja, perquè dintre sabeu que no pot ser. Doncs crec que s'haurien de ser temes de debat. Aprenentatge apareix una vegada i precisament lligat amb l'avaluació, el qual no fa sinó reforçar la idea que tenen els alumnes de que el seu ensenyament és només és un objectiu, que l'únic objectiu és ser avaluats. L'aprenentatge com a tal, diguem-ne, no se'n parla. Llavors, evidentment, recullen que s'ha d'aprofitar el potencial i la sociabilitat d'internet i de totes les xarxes. Però el fet mateix, diguem-ne, que només es posi les consideracions en cooperar, doncs diria que ja pot ser una miqueta, visió una miqueta positiva, per descomptat, però també una mica naïf sobre el paper de les xarxes. És a dir, com si la bondat de les xarxes fos una cosa garantida. Aquí acabo aquesta part, que podria dir la part crítica de la meva intervenció, però crec que això és important dir-ho, i en certa manera podria acabar i marxar, però llavors tampoc em sentiria, no seria el compromís que he agafat. Però crec que és una perquè són vostès els que han de discutir-ho i plantejar si és que ho troben a porto o per descolar. Ja dic, jo no faig ciència, només dono les meves opinions. Bé, precisament agraeixo a la Iolanda que hagi parlat de les jornades del Consell, amb una d'aquestes, la que va tenir un informe que es va publicar l'abril de 2013, parlava de l'impacte sistèmic de la tecnologia. I això és una cosa que es va incorporar a les actes en el document que es va aprovar per unanimitat en el Consell Escolar sobre aquest tema. I llavors hi havia aquesta frase que l'he portat aquí. La tecnologia comporta la restrucció, la reconstrucció, perdó, com també vol dir la destrucció de les anteriors i de tornar a fer, de les regles socials, de les institucions, dels rols de les persones i de les seves relacions amb l'entorn. I l'entorn també es modifica per l'acció de la tecnologia. I ens vam quedar curts, perquè podríem dir està actualment modificant les persones. Està modificant amb els seus capteniments, amb la seva manera de ser, ja no diguem les capacitats cognitives dels nens que toquen la tecnologia des del primer dia. Això ha passat amb totes les tecnologies, no és d'informàtica, com es va inventar l'agricultura, va canviar les institucions de les societats i van canviar la manera de funcionar de la gent, i quan es va inventar la impremta, doncs va passar el mateix, i l'electricitat va portar això, i l'automoció va portar això, etcètera, etcètera. Qualsevol tecnologia important porta això. Doncs les tecnologies d'avui reconstitueixen, obliguen, No ho fan encara, però obliguen a reconstruir l'educació escolar. En quin sentit? Quin paper tenim els matemàtics a dir amb això? Que és un assumpte que s'ha de considerar. Aleshores, doncs, diria que, potser resumint una miqueta l'anterior, diguem-ne, sembla que les conclusions i el que s'està pensant en el món, diguem-ne, del pensament de matemàtica en l'educació, és com alia a aquests impactes, diguem-ne, globals, que jo crec que s'hauran de recollir d'una manera o d'una altra. Molt bé. Anem una miqueta, encara estic en el pròleg, és a dir, que m'hauré de posar un rellotge aquí perquè la cosa està arribant molt. Però bueno, tenim el món de les GAFAM. Hi ha els símbols, Google, Apple, Facebook, Amazon i Microsoft. GAFAM és una terminologia francesa, aquí no es fa servir, però és molt interessant. Són productes essencialment, o empreses, essencialment segle XXI, essencialment. Vull dir, que una mica del XIX, del 1990 i tants, no té importància. Aquestes GAFAM, doncs, bueno, diguem-ne, són diguem-ne, un gran fenomen mundial totalment. És a dir, això són unes empreses que per Google, doncs, al voltant del 2000, a l'Apple entren, ja és més antiga, però amb el 2007 i l'invent de l'smartphone com a producte, diguem-ne, de gran consum, doncs, canvia absolutament la manera de comunicar-nos, ho genera d'una gran dinàmica, el Facebook el 2004, amb el WhatsApp, etcètera, etcètera, Microsoft ja ve més enrere, etcètera. Aquesta gent factura el que els americans dirien trillion, 2,9, pràcticament 3 trillions, que són 3 bilions de dòlars a l'any, és la facturació que fan. I tenen uns rendiments extraordinaris. Per aquesta facturació, Apple factura més de 2 milions de dòlars per empleat. És una cosa absolutament brutal. El qual vol dir que els que produeixen els productes són, evidentment, uns subcontractats que cobren misèria. Però dels que són realment de la companyia, doncs, la productivitat és absolutament extraordinària. Són especialistes en l'evasió fiscal i amb el treball externalitzat. Tenen uns nuclis relativament petits. Per ser aquestes companyies absolutament mundials, totes elles juntes empren tanta gent com Volkswagen, 600.000 persones. És a dir, una companyia industrial clàssica doncs, té el mateix volum de gent que està molt avall del rànquing de grans companyies mundials, doncs té tot el mateix gent que té aquesta empresa. Això és el nucli d'una galàxia d'empreses i que, per tant, vehicula moltíssimes aspiracions legítimes de guanyar-se la vida. Però, bueno, què fan aquesta gent? Aquesta gent intermedien entre la gent i el món. Dos terços, parlo dels Estats Units,
Dos terços de les consultes de mitjans d'informació venen a través de Facebook i Google. És a dir, si vol consultar el New York Times un article o alguna cosa, doncs se'l va a Google i el troba a través de Google o el troba a través de Facebook. Dos terços, el qual vol dir un poder polític absolutament brutal. La interferència de Facebook amb les eleccions nord-americanes que va portar a l'elecció de l'actual president sembla més que evident. Més de 3.000 campanyes separades a dintre de Facebook per anuncis aparentment pagats per Rússia o, no, o activitats pagades per la Rússia, doncs sembla que han influït decisivament en que hi hagi canvis en 100.000 de votants que van regalar doncs, pel costat aquest mes fos, diguem-ho així, és una opinió personal. Quan la senyora Merkel es queixa de que els americans li controlen el mòbil, poca broma, doncs no és que siguin els serveis americans, és que els que fan l'Android, perdona, els senyors aquests aquí de la G, són els que tenen el fet, diguem-ne, de buidar el contingut de qualsevol telèfon o qui sigui perquè ja ho han posat a l'Android i el codi font de l'Android el tenen ells. És a dir, que no és que no hi hagi intervenir, ha vingut un espia, l'hagi canviat no sé què, o l'hagi pujat un xic. No, és que l'Android ja està preparat perquè els que volen capturar la informació capturin absolutament la que vulguin, etcètera, etcètera, etcètera. Aquesta gent són especialistes en capitalitzar la feina dels altres. Ells relativament produeixen poc, sí, alguns aparells, però en definitiva són intermediaris, que treballin els altres i nosaltres en traiem el rendiment. Essencialment. El valor de Facebook el posen els usuaris, el valor de Google el posa la gent que crea la informació o que fa servir els seus serveis, diguem-ne de franc, i evidentment doncs, amb això fan els perfils de la gent i venen la informació i són les fonts que tenen de facturació. No entro en això, no? Però bueno, com a coses curioses, en aquesta galàxia d'empreses doncs, potser vostès a casa tindran la rumba, tindran aquest trasto que corre per terra que neteja. Doncs hi ha hagut una polèmica fa molt poc perquè l'última versió de la rumba el que feia era fer el mapa de casa i enviar-lo per la wifi cap a la seu de l'empresa, per la qual cosa doncs, tenen la idea de com vius tu, quins metres quadrats tens i què, etcètera, etcètera. Quan agafen un televisor Samsung d'última generació d'aquests i fan no sé una configuració exacta, probablement diguin que sí una cosa que és que l'autoritzen a que t'espiï, que sàpiga qui està mirant la televisió i què està mirant, quanta gent hi ha. Això en la configuració doncs tu dones compte i acabes dient sí, doncs això són coses que estan passant en aquest món doncs, del qual nosaltres pensem treure tant de rendiment, doncs bueno, al costat fos doncs hi és per descomptat. Tenen com a objectiu enganxar els usuaris, claríssim. El 69% dels adults dels Estats Units doncs, estan enganxats a les xarxes i tenen com a objectiu particular, especial, capturar l'atenció dels nens. Aquest són l'objectiu prioritari de totes. I de fet, doncs, en aquests moments, també agafo dades dels Estats Units, perquè és on es troben més fàcils i bé de dir-ho, vaja, la mitjana d'interaccions amb mitjans de comunicació mòbil són més de 100 al dia en els adolescents de 13 anys. Això són les dades que ja veurem com ens arriben aquí, però bueno, en tot cas marca la tendència de com anem. En definitiva, aquesta gent són uns especialistes en l'explotació de la gent, de les dades de la gent i del treball humà, i per tant doncs, són part del context en el qual treballem quan diem que volem agafar les xarxes per col·laborar, etcètera, etcètera. Fem-ho, per descomptat, això no vol dir que puguem prescindir d'elles, no ho estic suggerint, però que d'entrada aquí a darrere doncs, hi ha un ús, per dir-ho així, que no, són les empreses que no són absolutament neutres d'innocents. Bé, això és la introducció, ja porto molt d'allà, per tant, hauré d'anar una mica més ràpid després, com em porto molta estona, però crec que valia la pena fer-la perquè això doncs, té interès a dir-ho. Anem al tema de les xarxes i del canvi, que és el tema del canvi, el que no hi he recollit a les conclusions. Si parlem de canvi, doncs és perquè en general doncs, ja es parla d'innovació, són pràcticament sinònims des del punt de vista del diccionari, gairebé, vaja, el que compta és pensar, diguem-ne, que aquesta és una paraula que està en bosc de tothom, però no tenim molt clar quin canvi volem. Un dels debats que no hem fet és realment quin tipus d'educació volem. Hi ha pistes, hi ha idees, però com a debat articulat doncs sembla que no l'estem tenint. Molt bé, parlem del tema del canvi. Aquí tenen unes protestes doncs, a la plaça Gezi, de la Taksim Square, aquell Gezi Park que, diguem-ne, que a Turquia doncs, van començar a urbanitzar, carregant-se el parc i que de cop i volta, en poques hores, a través de Facebook, a través de Twitter, a través de WhatsApp, etc. WhatsApp és de Facebook, és propietat de Facebook, va portar manifestacions massives que van durar dies aquí a Istanbul, etc. etc. Aquí la importància de les xarxes com a factor polític és que van facilitar expressar
que es comuniqués un objectiu considerat desitjable per molta gent, va permetre escalar cap amunt molt ràpidament la capacitat de convocatòria, que no era d'una organització dels seus militants, sinó que era gent que no estava enquadrada en lloc, per dir-ho així, que de cop i volta, a través de les xarxes va sentir la crida a participar en algú que afectava la seva dignitat, diguem-ho així, que ho sentia com una cosa molt pròpia. Llavors vam tenir aquesta concentració tan enorme i coses d'aquestes doncs, han passat a altres llocs, des de Síria, ja no parlem de Síria, l'immens desastre, però també va començar amb moviments amb xarxes, Tunísia és on ha sortit més ben parats, per dir-ho així, a Egipte doncs, també ha passat el que ha passat, o aquí doncs, podem dir el moviment 15M, que va fer servir molt les xarxes, o el moviment Occupy als Estats Units. Llavors la pregunta obligada és, si tanta gent té ganes de diguem-ne, de coincidir amb un objectiu, com és que tenim tan poc èxit? Com és que fem servir les xarxes per coincidir, per manifestar la nostra intenció, la nostra voluntat de que les coses vagin en un cert sentit, com és que després les coses no hi van? Què falla aquí? Això és el que es diu aquesta noia, és una Zeynep Tufekci, és una tecnosocióloga turco-americana, de fet viu als Estats Units, que tracta sobre l'efecte de les tecnologies digitals i de les xarxes sobre la política i la societat. Llavors aquesta noia, amb un TED Talk, que jo recomanaria que el miressin, Online Social Change Easy Organized to Win, doncs, que és molt interessant, diu literalment això, que la manera que la tecnologia empodera els moviments socials el pot, és un pot condicional, podria ser treure del pot, diu, paradoxalment el que fa és ajudar a debilitar-los. Aquí potser veiem un exemple propi d'això, no ho sé, espero que no sigui el cas. Però en tot cas, el que hi ha molt clar és que grans manifestacions en determinats sentits, volent canvis en determinada orientació, manifestacions que ara estan vehiculades per les xarxes, després no tenen el reflex de la realitat. Hi ha algú, i no trobaré gaire més gent, però aquest és un filòsof que em sembla nascut a Girona, però que viu a Madrid, César Rendueles, un llibre que jo no acabo d'entendre del tot, però una cosa sí que l'he entès, i diu aquesta idea de que l'ideologia de la xarxa ha generat una realitat social disminuïda. I amb això, què vol dir? Vol dir que, d'alguna manera, el que es fa és perdre de vista amb el moviment de la xarxa, amb els tuits, els contactes, les lectures, les converses, etcètera, etcètera, es perd de vista la força enorme de les institucions que hi ha al darrere. És a dir, ens quedem com encantats del nostre propi poder i encantats d'haver-nos conegut, sabent que participem en uns moviments que considerem progressius i bons per tots, però que el que amb això doncs, perdem de vista el poder que hi ha real, la força, podríem dir, doncs, el vaixell que està al port, per dir-ho així, la força real dels poders que hi ha al darrere. I aquestes són les qüestions que ara s'ha de plantejar en el tema del canvi. I la qüestió bàsica, això acceleraré una miqueta, és perquè darrere doncs, hi ha les institucions. I les institucions són aquests organismes que ens diuen el que som. Vostè és un infractor de trànsit, vostè és un delinqüent i serà condemnat, vostè és una adaptació curricular de no sé què, vostè és un malalt que ha de fer aquest tipus de tractament, vostè és una persona que rebrà el servei social, té una discapacitat del 30% i per tant li correspondrà tant. Les institucions, a diferència de les empreses, la gran diferència, ens diuen què som i no ens en podem escapar. Vostè està condemnat i anirà a la presó. Les institucions tenen això i les institucions tenen com objectiu doncs, diguem-ne, fer aquesta feina de regulació de la societat a base de combinar la gent on te la posen, és a dir, vostè el detenim i els l'emportem i l'emmanillem. Això és el que fan les institucions. I en principi és el que les empreses diem, no fan. Les empreses poden dir no ens interessa el seu producte, gràcies, i marxar. Potser corrents. Però en canvi d'una institució no hi ha manera d'escapar-se. Aquí et posen una multa per haver-te deixat de tributar una conferència i tens una multa, etcètera, etcètera. Una institució és d'aquest poder. El poder de dir tu qui ets. I nosaltres, doncs, institucions, doncs, la societat funciona per les institucions, sort en tenim, és a dir, que quedi clar, no estem pas parlant que sigui d'entrada una cosa condemnable, però el que sí és que condiciona normalment la vida de la gent. Però aquesta institució, que aquesta foto, per cert, correspon al Tribunal Suprem dels Estats Units, com sembla una institució megapoderosa, doncs aquí tenim una altra, que és el Ministeri d'Educació. Molt bé, el Ministeri d'Educació, evidentment, condiciona la vida de la gent, no hi ha cap dubte, és una institució que té el fort, vull dir, promou la LOMCE i la fa, i la tenim aprovada. I totes les protestes que van haver-hi, totes les manifestacions via xarxa que es van convocar per la LOMCE no han servit, perquè aquesta llei estigués convocada. En tot cas, si canvia alguna cosa, serà per què? Perquè hi ha organitzacions molt més tradicionals, molt més militants, que fan la feina d'anar directament a voler canviar la institució.
I en aquest sentit, ja sé que faig una comparació ara una mica il·lusionada, però crec que és la que ens toca fer, doncs quan tenim una institució com aquesta, que per la seva pròpia naturalesa condiciona el tipus de feina que s'està fent, pel fet d'existir i funcionar d'una determinada manera, estàs condicionant el que es fa allà dintre. Ja vaig donar l'exemple doncs, de si volia la col·laboració dels alumnes o no la volia, el tipus de temari que fa, etcètera, moltes coses, el tarannà que té. Doncs això condiciona doncs, la institució aquesta, la institució escolar, doncs, imposa condicions i límits al desenvolupament de les persones. I tot el que es fa i tot el que s'aprèn està condicionat per la institució. Aleshores, doncs, molt bé, diguem, el tema és, si volem millorar, ja sé que diran, quin salt més gran que fa aquest home, ja ho sé, però si volem mirar de millorar l'educació matemàtica, que si us importa, hem de pensar que el que l'està condicionant és un conjunt d'institucions, que van des dels que fan el legislatiu, a les que fan l'administració de la legislació i el que fa la pròpia escola. I, per tant, difícilment, només diguem, cooperant entre nosaltres, per dir-ho així, com a objectiu, el nostre propi entorn, difícilment canviarem res. És a dir, hi ha d'haver-hi organitzacions molt més tradicionals i particularment les matemàtiques és un camp en el qual hi ha organitzacions tradicionals potents, doncs han de tenir com a objectiu el canvi institucional d'alguna manera. No pot ser només un canvi de tipus curricular, de tipus formatiu de la gent, etc. S'ha d'anar a objectius una miqueta més grans, que pot ser objectius que ens aixafin la cara per intentar treballar amb ells, però realment toca fer-ho. En definitiva, si resumís aquesta part d'aquí, doncs, tres idees, tres espalmetes en relació a això. La primera és que l'essència és el mitjà, que la xarxa no ens perdi. Aprofitem-la, per descomptat, però no ens creiem perquè per estar molt a la xarxa hem avançat substancialment. El que cal és la capacitat de pensar i treballar conjuntament. I això, les organitzacions clàssiques són les que ho fan, o les que haurien de fer-ho, o les que han de potenciar-ho. Són les que tenen membres, que tenen gent fidel. En les seves pròpies conclusions, que les conclusions aquelles diuen, les xarxes admeten diversos graus d'implicació. Per descomptat, però el que importa és la implicació màxima de gent que és la promotora de l'activitat a un objectiu que no és només, ho vam entendre, el propi, sinó un objectiu una miqueta més ampli, que és aquest institucional. Què és el que dic aquí? Els objectius han d'incloure la modificació de la institució. No milloraran essencialment l'aprenentatge de les matemàtiques, sinó millorar altres aprenentatges. Les matemàtiques no seran tan potents, per dir-ho així, com per dir estem millorant sensiblement l'educació, si no hi ha una millora general del que s'està fent a la institució escolar. Per tant, l'objectiu institucional hi ha de ser-hi. I per tant, les formes d'organització de la institució, que per cert no són cap llei de la naturalesa, sinó que són una construcció humana i per tant perfectament modificable. I per últim, els col·lectius han de voler influir en àmbits més propis, més amplis que els que els hi són que el seu propi. És a dir, si ja estem, tirarem les matemàtiques i pensarem que vosaltres no hem ni de parlar-hi, o farem un front conjunt per millorar conjuntament l'aprenentatge de ciència i en particular de les matemàtiques. És a dir, en definitiva, crec que la visió del canvi, el canvi segur que necessitem, segur que que amb l'ensenyament actual doncs veurem algunes estadístiques, difícilment millorarem molt si continuem fent com fent ara, per més que estiguem més formats i més preparats i fins i tot que augmenti la nostra bona voluntat i el nostre esperit de servei i de sacrifici, difícilment canviarem si no fem que la institució ens permeti treballar diferent. I per tant l'acció en xarxa ha de ser perquè les institucions canviïn. No podem centrar-nos en nosaltres mateixos. Crec que això, diré així en finetes, crec que és un error. Anem a parlar ara del tema professional. Nosaltres podem pensar que com a professió som una professió protegida i en certa manera ho som. Estem relativament lliures encara dels embats que han afectat les professions que han canviat enormement. No és que el canviarà de fora, jo no donaré exemples, però ha canviat moltíssim la naturalesa de les professions i continuaran canviant. Som protegits perquè tenim un tipus de contractació, tenim un tipus de condicions d'entrada, etc, etc, però que això duri, això es canvia amb un article de la llei, és a dir, que no pensem que això són coses garantides per tota l'eternitat. Molt bé, doncs sobre aquí voldria fer dos punts. El primer és aquest. Mírenme, soy estudiante de posgrado, tengo 30 años y gané $600 el año pasado. Bart, no te burles de los estudiantes de posgrado, tomaron una decisión terrible. Aquí l'escena completa no és aquesta, sinó que només en anglès i per això no l'he agafat. Hi ha a l'altra banda del bar, hi ha uns estudiants joves, bueno, això de 30 anys, que estan fent com feines d'auxiliar a l'estiu, per dir-ho així. I aquest se n'enfum, diu, l'estudiant és de posgrado, tengo 30 anys, gané $600 l'any passat. I la mare diu, després de l'enfumis que es van equivocar els pobres. Bueno, fa riure, però és tràgic, però fa riure, perquè el personatge se les té. La qüestió és que estem absolutament
La societat s'ha omplert la societat els últims anys de gent molt qualificada que no té ni molt menys una feina digna de tal nom. Gent que està cobrant doncs, 300, 400 euros per fer classes a la universitat, doncs això està passant avui dia, no? Estats Units, donaré les urbanitats perquè així no parlo d'aquí, que és més fàcil, doncs les universitats USA, que són tan reconegudes, el 24% són posicions estables. 24%. La resta vol dir que això és una galàxia de persones de tipus adjunts, dedicacions parcials, estudiants de postgrau i de doctorat, etcètera, etcètera, que estan moltes vegades temps complet sense estabilitat, sense beneficis socials, sense pagament de cotitzacions, sense jubilació, ni res, ni contribuir a això. Res. D'això, els primers que se n'aprofiten són els que tenen les posicions fermes a la universitat, que se n'aprofiten d'aquesta realitat que ha vingut com ha vingut, no entrarem en això. Però se n'aprofiten i, a més, moltes vegades diuen escolta, fes-me tal curs que, a més, agafaràs experiència. I agafaràs experiència i podràs dir tal. Clar, doncs aquest és el tema. Ens hem omplert de quantitat enorme de gent que està, diguem-ne, preparada, però que no té possibilitats de treballar dignament per una sèrie de motius. No hi entro. Aquest és un tema. L'altre és aquest d'aquí. Això referiria, el Bart Simpson referia a la gent preparada, la gent que té titulacions universitàries, etcètera, etcètera. Masses de gent que està allà a l'espera de què li ofereixen. M'ofereixen fer un curs, m'ofereixen una classe, surto una classe particular, tinc una cosa per fer no sé què, no sé quantos, etcètera. Ho coneixem de sobres, no cal parlar dels Estats Units. L'altre és aquest, altra gent que no té aquesta titulació. El tema de l'economia col·laborativa. L'economia col·laborativa era, tu tens una necessitat, jo tinc una capacitat, o al revés, ens posem d'acord i la compartim, jo et satisfaig la necessitat i tinc alguna cosa que és un rendiment, que pot ser una espècie o pot ser diners, el que sigui. I això fem en un entorn diguem, relativament personal i proper, de barri, per entendre'ns, no? De ciutat, etc. Aquesta idea de l'economia col·laborativa doncs, ha sigut aprofitada i el nom se l'han robat miserablement. Hi ha grans centrals de contractació que el que fan és que agafen gent que té necessitat de guanyar-se la vida d'alguna manera i la posen en contacte gent que té alguna necessitat, sigui de transport, sigui d'allotjament, sigui d'algun tipus de servei, etcètera, etcètera, i fan intermediació i es cobren aquesta intermediació i ho fan amb una gent que, evidentment, els que prestar el servei, no tenen cap mena de regulació ni benefici, ni simplement cobren allò i ja està. No vol dir que això sigui una cosa d'entrada absolutament dolenta, ni molt menys. El millor servei que doni el nom, l'organització ve del servei obert de taxis, i molta gent diu que és millor aquest que un servei de taxis tradicional. Ara bé, la qüestió és que el temps que és lògic que treballa aquí segur que està en unes condicions laborals molt inferiors de les que estaven els altres i per tant, doncs, d'alguna manera s'ha buscat el balanç. Si miren aquests diaris aquesta setmana, doncs a Londres han prohibit Uber, fins que no renegociï, diguem-ne, la llicència d'operador Uber a Londres, posem pel cas. Les universitats estan fent de feines d'intermediació en aquest sentit, és a dir, amb tota la realitat clara que els contracten gent i la posen al servei, diguem-ne, amb els universitats en línia, doncs posen al servei de tres usuaris que són alumnes que paguen la matrícula de la universitat i posen els que es contracten per aquesta via. Bé, llavors la pregunta és, això ens arribarà als ensenyants? Aquesta uberització de condicions, aquesta condició de precarització que té la gent de més gran coneixement, els que estem a la primària i a la secundària, bàsicament, ens arribarà o no ens arribarà? Jo no ho sé, però impossible no és. Veiem algunes formes per això. I ara que els explicaré una història. La història té... Aquest senyor, el Dan DiMaggio, va fer un article que a mi em va impressionar moltíssim l'any 2010, The Loneliness of the Long Distance Scorer, del corregidor d'exàmens a distància, que té que haver veia pel·lícula d'abans, La soledat del corredor de fondo, doncs és el corrector d'exàmens de fondo, en aquest cas. Doncs a veure, imaginin-se un estat americà, pel cas, que té unes proves d'aquestes de tipus avançats, que són aquestes proves de competències o comprovàlides, per dir-ho així, que els alumnes han de demostrar externament els seus coneixements. Aleshores, les proves volen ser objectives i, per tant, no se n'han fiat els propis centres. Per tant, hi ha uns organismes externs que fan això. Per tant, hi ha doncs, unes organitzacions que estan a càrrec d'aquests assumptes. Llavors aquest senyor, amb aquests exàmens que els alumnes fan i que s'envien a corregir en algun lloc, doncs un senyor que està pendent del seu mòbil o del seu portàtil, perquè rep un avís i li diu, tens exàmens per corregir. Pam. Tens exàmens per corregir vol dir que s'ha d'anar ràpidament al seu terminal, tindrà unes instruccions per local de corregir, exàmens normalment els si són de tipus test i estan corregits automàticament. Si no, si són de construcció, té una plantilla per corregir i pots de corregir. No sap quants exàmens tindrà
En pot tenir-ne 10, en pot tenir-ne 2.000. Però el que sí que sap és que hi haurà molta gent que també està corregint, per tant, posem-nos a corregir tots molt ràpidament, perquè si tindrem ingressos, cobrem de l'ordre de 50 cèntims per examen corregit, 50 cèntims d'or, bé, que no és precisament un gran sou. Doncs anem a corregir exàmens, i llavors en un moment determinat se li acaben. A lo millor ha estat 2 hores corregint, a lo millor té feina per 2 dies, però evidentment no se serà ni per anar al lavabo, perquè té que corregir exàmens perquè els seus ingressos, doncs allà té un moment, una font d'ingressos, una persona d'aquestes que està en condició precària de treballar, que té coneixements, i que li arriba aquesta feina. Jo m'imagino que si féssim el MIR de ara és una nota així, una miqueta esbojalada, no? Però si féssim el MIR de docents, els diríem, corregiu exàmens dels professors, com a part de les pràctiques, m'ho veig a venir. Bueno, entre parèntesi. Llavors aquesta gent, doncs, té de corregir exàmens, però la perversitat del sistema no s'acaba aquí, sinó que, a veure, això correspon a un contracte, i el contracte, doncs, el fa una organització que serveix a un ministeri o un organisme educatiu, una oficina, el que sigui. Llavors, s'està sapiguent en temps real, per part dels de dalt, com estan anant les correccions. I poden dir, escolta, estan sortint les correccions molt baixes. Correu, puntueu més bé a partir d'ara. Ningú es posarà a revisar l'anterior, sinó que es diu, corregir més bé a partir d'ara, doncs posaré millor una nota a partir d'ara. Els alumnes no importa, no estan aquí, no són persones, res, són uns objectes. O bé dir, escolta, estem traient uns resultats molt bons, ningú se'ls creurà. Llavors farem un èxit tan gran aquest any que l'any que ve ens dirà molt malament la cosa, per tant, a partir d'ara corregiu més dur. Això passa, passa, passa. I per tant, doncs, aquest tenim, doncs, diguem-ne, una utilització professional de les xarxes amb disciplines acadèmiques que ve, doncs, lligada, en aquest cas, al sistema d'exàmens. Llavors, aquest home, com diu, la legitimitat dels testing, tal com està muntat, és una farsa. És una pressuposada, però és una farsa. Jo soc una mica paranoic, ho admeto, però jo m'imagino perfectament que amb el sistema, diguem-ne, que proposa la LOMCE, doncs l'Estat no se'n fia de ningú i ho fem les proves jo. Si llegeixen la LOMCE veuran que el sistema, no se n'ha parlat i és una pena, però l'aspecte més dur de la LOMCE quasi són els sistemes d'informació, que són absolutament propietat de l'Estat, tot. L'Estat té tota la competència per saber els noms de la gent, les qualificacions, saber-ho tot. Això és una cosa que m'ha sortit a la discussió pública i realment és un punt molt important. Bé, llavors l'Estat ha de fer els exàmens, els hi agrada milions d'estudiants, uns quants milions d'estudiants a tot l'Estat. Per tant, què fa? Diu, doncs, a veure, ens en fiem, muntem una agència. I l'agència què fa? Doncs fa un contracte amb una empresa. I llavors l'empresa què fa? Contracta qui vol per corregir. Tinguin títol o no tinguin títol, ho faci bé o no ho faci bé, i li paga, doncs, com els treballadors de l'aeroport de Barcelona, no? Que estaven allà treballant tot el dia per 800 euros al mes. Doncs això és una cosa que per mi em fa l'efecte que la LOMCE anava per aquí. I que com que encara no està derogada, doncs no ens estranyem que vagi per aquí. Que es creï una agència, perquè clar, el Ministeri ho farà directament, ho crearà, i això, doncs, el palco del Bernabéu corresponent ja signarà el contracte per aquest tipus d'activitat. Jo soc molt passat, dic paranoic, vull dir, perquè potser m'equivoco molt, però en tot cas la meva sospita se'n va per aquí. Per tant, les feines de la gent, doncs, queden afectades per les xarxes tal com són la realitat. Un altre, el Great Network. Aquest, fixi't bé, que es diuen Qualified Teaching Assistants. I aquests són aquests assistents qualificats d'ensenyament, són gent que et corregeix els exàmens. Ho pot ser un personal. Tu tens un plan de cap de setmana i tens 100 exàmens per corregir. Escolta, cap problema. Els poses a la xarxa, contracta el servei d'aquesta gent i el diumenge al vespre els tindràs corregits i pagaràs els 50 euros que et valgui la correcció d'aquests 100 treballs. Passa. Però hi ha centres educatius que ja ho contracten. Estan tan obsessionats amb que els estudiants han de passar els tests que diuen els nostres professors han d'estar tot el dia amb els alumnes fent instrucció i exercicis. Per tant, alliberem-nos de la tasca de corregir. I per tant, amb les despeses de funcionament, paguen serveis de xarxa d'aquest perquè corregeixin els exàmens dels alumnes. Això passa. No és l'únic exemple, n'hi ha més. Tutor Vista, aquest seria el més honest, és gent que proveix classes particulars a distància. És una empresa de l'Índia i que bàsicament és un anglosaxó, però que aquesta gent, doncs, espanyolitzin el negoci i el facin en castellà, doncs no seria res estrany. Classes particulars fetes per experts, en aquest cas sí que poden fer una instrucció 1-1, perquè tu tens un paio a l'altra banda, o una noia, no ho sé, i doncs ja diuen, sembla que tens dret a consulta il·limitat per 100 dòlars al mes. Doncs, bueno, això és un. Paper Coach, un servei de fer treballs, recordi el Rincón del Vago, però ja professional, perquè el bàsic és l'últim d'allà. Diu, el primer és, posa l'ordre, envies el pagament, disfruta de la vida i rep el teu paper. I el teu paper et diu, t'assegurem que no està plagiat.
això val per la universitat i val, potser diguem, no val per la primària, però bueno, diguem, ho podria servir perquè el treball de recerca, no? Per què no? En definitiva, com que el professorat, diguem-ne, potser doncs, no ha tingut condicions de seguir tot el treball de recerca, perquè un dels temes que tenim, doncs, com el tenim, doncs, bueno, diguem-ne, un pot agafar i encarregar el seu treball de recerca i després llegir-se les conclusions i explicar-les. Pagant, Sant Pere Cant, deia. Això és una miqueta més general, potser no hauria d'estar aquí, però aquest bàsicament és dir, tu tens una feina, encarrega-la per internet i algú te la farà, la pagues i ja està. Però aquest no està aquí. I aquest en altres, aquest sí que és interessant. Profes paguen profes. Doncs molt bé, diguem-ne, la gent de l'educació sempre ha creat materials. I els materials sempre els ha posat a disposició dels alumnes, per descomptat, i d'altres companys, etcètera, etcètera. Alguns anaven per la via de fer llibres de text, etcètera, però és una altra història. Però en aquest cas, que és el món d'una clearing house, una central, diguem-ne, en el qual tu poses el teu material i el que vulgui, i el que vulgui, que li agradi, doncs que pagui una cosa, que pagui 3 euros, 3 dòlars, 2 dòlars, 5 dòlars, 8 dòlars, unes molt moderades. Però hi ha gent que està fent cents de milers de dòlars a l'any, a base de dir, jo tinc uns bons materials, els publicito, i et dedico a dir que els he testejat, etcètera, els poso a baixar-se i els tinc aquí. Que això surti aquí, doncs, bueno, no sé si algú ja existeix, no sé, però en tot cas això ja està inventat. Aquests altres, aquests et fan un check-up per 95 dòlars abans de començar el curs, és a dir, et posen el dia, és a dir, no facis deures de vacances ni res de res, però abans de començar el curs, doncs, com que no sé aquesta component competitiva, doncs et posarem el dia. La propaganda d'aquests diu, som especialment bons en matemàtiques. I som especialment bons en matemàtiques, significa que el que van aquestes companyies és que els exàmens surtin bé. Per tant, en el fons, el model és el model d'exercitació i examen tradicional que hi ha aquí al darrere. L'últim exemple que tinc és aquest d'aquí. Tenmarks és una companyia d'ensenyament de matemàtiques propietat d'Amazon, que després ara ha tingut tant d'èxit que s'està extenent a altres matèries. Amazon té ensenyament de matemàtiques, per tant, escolti, què passa aquí? I de què viuen aquesta gent? Viuen del fracàs de l'ensenyament de les matemàtiques, perquè, evidentment, qui paga aquí? Paguen els pares, i per què? Els alumnes que diuen que no els van bé les mates, per tant, doncs aquest és el negoci. Per tant, l'objectiu és que l'ensenyament de les matemàtiques no millori mai gaire perquè llavors es quedarien sense clients. Aquest és l'objectiu real, però clar, evidentment, que cadascú passi. Sí. Que els ensenyants facin com facin, que tinguin els suspensos en les matemàtiques, si un os, etcètera, etcètera, hi hagi un nivell important de fracàs, i nosaltres tindrem negoci amb això. Si les matemàtiques milloressin i els alumnes els satisfessin, els estiguessin contents i deixin els resultats, doncs això ja no funcionaria. Doncs aquest, es basen en el fracàs del model educatiu, fracàs, perdó, és una paraula molt forta, però diguem, en les deficiències del model educatiu tradicional. En definitiva, les agafam, canvien contextos i canvien professions. Cap d'aquestes incideix directament a la docència tal com la tenim entès aquí, però ai, que a prop que està, ai, que a prop que està. No sé com, però està realment a prop. I aniríem a la tercera part, que potser encara acabaré d'hora, a l'hora prevista, xarxes i coneixement. Quan parlo de coneixement, doncs em referiria al coneixement sobre l'educació matemàtica i el coneixement per l'avenç de l'educació matemàtica. Llavors, la primera pregunta que hauria de fer és aquesta, que és una miqueta dura. La recerca que hi ha serveix de res? És una pregunta potser molt forta, però d'entrada, de recerques n'hi ha moltes menes. Però la que arriba als mitjans de comunicació i la que es permea dintre de la societat és la recerca que, per una banda, ens parla només de resultats i per una banda ens parla de recursos. Com a resultats hi ha molt poqueta coseta. Proves de competències bàsiques, taxes d'idoneïtat, és a dir, que tu estiguis a la cursa et toca, teòricament, perquè això també és una miqueta arbitrari, però bueno, vale, ja ho acceptem. Les pisses, i si hi ha les revàlides, etc. O les PAU, podria ser. Uns quants números, que cada un s'obté de la manera que s'obté. I recursos, els recursos que són? Doncs a veure, el tant per cent del PIB que es gasta en educació, la despesa per alumne al centre, el nivell recursos o el nivell socioeconòmic dels pares, que realment és un recurs, la ràtio alumnes-professors i poca cosa més. Llavors hem convertit part de la recerca, o si més no es divulga, diguéssim ho direm dit, la recerca com una espècie de feina actuarial de que a partir de variacions en els recursos ja veiem quina relació té amb les variacions amb els resultats. El que hi hagi aquesta mena d'estudis em sembla molt bé, que aquesta mena d'estudi sigui la imatge que es té sobre l'educació, que és una qüestió de resultats i recursos, em sembla horrorós. Perquè aquí, precisament, el que ningú parla, i queda com desamagat, és el peu que aguanta tot. I el peu que aguanta tot, quin és? És la gent, és el professorat i són els alumnes i els centres educatius que els tenen. És a dir, amb aquest tipus de recerca, el professorat és invisible.
quan et diuen que PISA és molt bo pels de Finlàndia, no sé què, no saps ni què passarà als centres. Simplement diuen alguna cosa, que passa, que ja tenen bons resultats, però no saps res més. Quan et diuen que les competències bàsiques han millorat doncs, amb un 1% i no sé què, i algú correlaciona que aquest any hem gastat, hem tingut una millor ràtio, doncs escolti, estarà molt bé. Però això tu realment t'ho creus? No és per dir que els recursos no importin, el tanto, que digui ben clar, absolutament, els drets són importantíssims. Però la qüestió és que el que s'amaga és ultrascendental. És la feina dels docents, en primer lloc. El compromís dels docents amb el centre i amb el seu alumnat. L'organització del centre i la seva voluntat d'atendre els alumnes amb una sèrie de criteris, diguem-ne, globals, d'equitat per tothom, etc. Llavors tenim un model de recerca que a l'hora de la veritat no ajuda a que la societat entengui la feina dels docents. Per tant, jo penso que les associacions de docents han de criticar l'ús que es fa de la recerca i dir-li que és una recerca que des del punt de vista de la millora no serveix per res, perquè la millora només s'obtindrà. D'acord que més recursos i una millora, això reivindiquem-ho, ja no ho discuteixo, però és el peu el central el que hem de dir. I per tant hem de reivindicar la nostra feina. Llavors hem de pensar que hem de fer-ho ben fet. No hem de reivindicar-la perquè nosaltres som bons, ens ho mereixem, etc., sinó reivindicar-la en termes del que els alumnes hi sortiran guanyant si la podem fer millor, que és el que a vegades oblidem. Moltes protestes del professorat, per motius determinats que siguin, són endogàmiques, són nosaltres mereixem, estem indignats, etc., volem, etc. Però plantejar les coses en termes de la millora que es vol pels alumnes és una assignatura normalment una miqueta deficitària. Parlant de la recerca, doncs, podria afegir-hi també que diem-ne que l'acadèmia és molt fragmentària. En general, si veus com es reparteixen els diners per la recerca, doncs sembla que és molt més interessant repartir 200.000 euros en 10 recerques de 20.000 que no pas en una de 200.000. És una cosa que hi ha tot un peixisme de la recerca que, bueno, que jo s'entén perquè hi ha gent doncs, que es guanya la vida amb la seva professió i fer avançar el coneixement. Però a l'hora de la veritat, la qüestió és que no tenim síntesis globals, no tenim recerques. No tenim, diguem-ne, treballs conjunts en els quals es vegi tot el coneixement que té a veure amb un determinat àmbit de l'ensenyament. I en aquest sentit parlo del senyor Robin Alexander, que és un catedràtic de Cambridge a la Facultat d'Educació, que en aquest, doncs, és una pena que aquest segon, aquest treball no se n'hagi parlat. El resultat és un llibre, que es diu Children, Their World and Their Education, que és l'informe final de recomanacions del que se'n diu la Cambridge Primary Review, que és una revisió de l'ensenyament primari a Anglaterra, sencera, íntegra, global, que es va fer-se entre els anys 2003 i 2009. Una recerca de 6 anys. 3 anys de preparació, 3 anys d'execució. Recerca perfecta per què? Per un equip de 15 altes personalitats acadèmiques, que comptaven amb un equip de 60 persones. La recerca, les 15, van signar el document. En comptes que aquí cada un assigna el seu capítol, jo parlo de l'avaluació, jo parlo de la formació del professorat, jo parlo de la psicologia de no sé què, o jo parlo dels centres, etc. Aquests 15 són els solidaris, firmen solidament totes les conclusions, perquè volen una visió sintètica, perquè el docent el que té és el que està a la síntesi de tot. I per tant, si t'adreces als docents, el que has de donar és una visió conjunta i integrada. I això és el que fan aquesta gent. A més, doncs, aquest treball de recerca doncs, va tenir com anàlisi de 4.000 textos publicats, amb la legislació inclosa, va tenir centenars de presentacions dels resultats parcials que anava obtenint, etc. Va ser realment divulgada. Conclusió. En els laboristes que estaven al poder no els hi van agradar les conclusions i en els tòrics que van entrar al cap de pocs mesos tampoc els hi van agradar les conclusions. És a dir, això és un treball que queda, en tot cas, perquè qualsevol persona que vulgui saber com està l'ensenyament primari a Anglaterra i que estigui preocupat per la seva millora té un treball del qual hi és tot. La personalitat dels alumnes, com canvia, les seves necessitats, els serveis socials, com els atenen, l'estat de pobresa i riquesa, les estructures dels centres, el paper del currículum, l'alliberament del currículum, la influència de la política educativa en què s'hagi arribat a estar on s'està, que sembla que la política educativa cada dia sempre tenim, però sembla que no la realitzem mai i els seus efectes. I en aquest sentit, aquest home, parla d'una cosa molt curiosa i és que hem arribat a acceptar l'existència d'una teoria estatal de l'aprenentatge. Els ensenyants han arribat a acceptar que des dels poders i amb polítics els administratius se'ls digui com han d'ensenyar. Una cosa és que tingui un govern democràtic tingui la capacitat i l'autoritat de posar les línies generals de l'ensenyament del currículum, etc. És a dir, si diuen el currículum de Catalunya tindrà unes determinades branques i la immersió s'acollirà per tirar un determinat paper, etc. Doncs d'acord. Però a partir d'aquí, escolti, això m'ho diuen en 3 planes o en 6 planes, on deu, però deixi de fer el que es fa aquí, ja no diem a Madrid, de produir documents i documents incidint sobre tots els aspectes de l'educació.
al final, l'ensenyant és una persona que només ha d'obeir instruccions, amb la qual cosa el que es dedica és a sobreviure, simplificant moltíssim, però té un excés de normatives, i cada grau de complexitat que s'ofereix, que es posa sobre el sistema, és una dificultat més de treballar real. Per tant, com jo deia abans, que l'objectiu de treballar en xarxa amb organitzacions tradicionals i aprofitar la xarxa ha de ser canviar les institucions, ha de ser també canviar el nivell d'internacionalisme enorme, que l'hem arribat a acceptar de tant de veure, ja diria que ja ens hi hem acostumat, però no és normal, no és sensat, que entrin en temes de metodologia. Poden haver els estudis universitaris que diguin el que sigui, i la recerca d'aquest sentit s'han de potenciar, però el govern no ha de dir res sobre tot això. Penso jo. Llavors aquest ho diu clarament. I a més a més ho diu amb aquest to. Diu, si les prescripcions que ens posen no donen els resultats, els millores dels resultats que volen, són els teachers, són els professors els que han de respondre d'això en comptes dels polítics que ho han imposat. És a dir, et posen normes, però diguem, diu, és que això no ha funcionat, és culpa vostra. Bueno, escolti, doncs no va així. En aquest cas, doncs, bueno, és bo que en un document d'aquesta manera aquesta situació estigui claríssimament denunciada. Els ensenyants no haurien d'admetre, són una classe professional absolutament digna i que tenen de respectar el seu àmbit competencial i tenen de fer que es respecti. I, per tant, doncs, no es pot entrar en temes de metodologia. Poden admetre suggerències, per descomptat, poden estar oberts, per descomptat, però els estats no han d'entrar en això. I, en aquest sentit, el fet de que es vagi admetent que cada vegada més hi ha més proves externes, doncs, acaba convertint-se en una teoria estatal de l'aprenentatge indirectament, perquè la prova t'acaba condicionant la feina. El qual no vol dir que l'alumne no hagi de demostrar el seu coneixement en un moment o altre, jo això no ho dic, en absolut, això ha de ser. Però el que no pot ser és que han començat proves de quart de primària, quart de secundària i sisè de primària. Després van sortir els de tercer de primària o de quart de primària i després el segon d'ESO. Ara ens diran que hem de fer unes proves a P5 per saber no sé què. Però després diran, no, que això era matemàtiques, era ciències, matemàtiques, llengua catalana, llengua castellana i anglesa, i després ciències, però explicaran ciències socials, no sé què, i després tal, tal, tal. Anem a una generalització d'això que serà absolutament destructora de la professió docent. Jo crec que això és una cosa que ha de tenir clara i, per tant, des de la xarxa i des de l'organització tradicional darrere, això s'ha de combatre. En definitiva, aquí poso un llibre, l'història il·lustrada de l'escola en Espanya, és maco, un llibre interessant, perspectiva molt espanyola, però en tot cas doncs, parla molt clarament de les tres cultures del món educatiu. Hi ha una cultura empírica, que són els docents amb el seu coneixement universitari i la seva formació, doncs, que fa la cultura empírica de fer que les coses funcionin. El que abans deia la marxa d'aula, per dir-ho així, doncs, bueno, diem, continua sent doncs, l'aproximació pedagògica que fa que les coses funcionin dintre dels centres i que te'n surtis el millor possible i els alumnes se'n surtin. Però hi ha unes altres cultures, l'acadèmica i l'administrativa, que d'alguna manera són, en certa manera, fagociten, tenen tendència a viure més o menys sobre aquesta. L'objectiu dels altres dos, els dos que estan allà, és atacar aquí, dir-li a aquest què és el que han de fer. Són cultures que cada una d'elles doncs, té els seus propis objectius, evidentment els objectius de la gent que està a la vida acadèmica doncs, dir, són molt lloables, però són els objectius de la seva carrera professional, del seu entorn i de la creació de coneixement. Els de la vida administrativa, doncs, bueno, ja no sé si són tan lloables, el sentit que els has d'intervenir sobre les coses que no saben, amb coses que no saben i donar moltes altres, perquè en definitiva, també deia aquella de la teoria estatal de l'aprenentatge, et manen coses que no han estat provades i que no se saben. Que són construccions burocràtiques, i amb això potser doncs, som molt iconoclasta, però la construcció de les competències és una construcció de Brussel·les, del MEC, de nosaltres, etc., però que no és que estigués excessivament estudiat el tema, que potser es va començar-se a legislar i posar i acaba tothom dintre d'aquest curser. Això potser sigui una miqueta discutible, però bé. En tot cas, queda molt clar que el món dels ensenyants, el món de les associacions aquí representades, estan en aquesta base d'aquí, amb connexions de l'acadèmia, que hi han de ser-hi, i amb un administratiu que hi han de ser-hi, però el que hi ha d'haver-hi ara és una relació, diguem-ne, més de mateix nivell. No es pot acceptar que bona part dels treballs que es fan sigui per influir en aquesta zona d'aquí i tenir-la com bé molt lligada amb normes, etcètera, etcètera. Crec que això mereix una discussió àmplia, jo només l'apunto perquè em sembla que seria interessant de tenir-lo i un debat sobre aquest tema podria anar bé. Em referiré ara, agafo 5 minuts més amb permís de l'organització. Sí, puc? Sí? Aniré molt ràpid. Teams, doncs, el Trends in Mathematical Education, Science Education, alguna cosa així. Doncs, bueno, molt bé, una pregunta aquesta del 2011. Què representa? Quin d'aquests representa 2 més 3 X? Doncs bé, a veure, tinguem el present que la mitjana d'encerts internacional és 44 i la Gran Finlàndia és el 55%. Uf,
Ostres, Déu-n'hi-do, no sembla que les coses siguin tan brillants. I aquest parell de punts, quina recta satisfà aquest parell de punts d'aquestes equacions? Doncs molt bé, escolti, Finlàndia, el 24% dels alumnes de 14 anys es ponen això bé, segons aquest estudi. I la mitjana mundial és el 26. Carai. Però el Xina és 66, és a dir, un terç, per ser tant, el Xina i Taipei tampoc està, és a dir, que sembla que hi ha una part molt considerable dels alumnes que això no ho segueixen. La Jenny i l'Anna es divideixen una cosa que se'n diuen 7, 560. Un en rep 3 vuitens, doncs quants en rep l'altre? Doncs això dels 7 vol dir que la mitjana internacional d'encerts és el 27%. Això de l'educació matemàtica està funcionant globalment. És una pregunta, perquè penses, si el 27% és la mitjana, diguem, internacional d'això, globalment, i no parlo ara de Catalunya, això vol dir que realment aquí això funciona. A Noruega és el 30%, a Finlàndia és el 48%. I ara ho diguem amb això d'aquí, aquest d'aquí, que bàsicament diu que dues poblacions tenen aquestes piràmides, aquesta estructura de piràmides, i la pregunta és quina tindrà un creixement de població més ràpid en els propers 50 anys, etcètera, etcètera. Doncs això, doncs a Singapur, que són els grans, contesta també el 39% dels alumnes. Això em dona un estudi d'aquests que en principi em sembla que és un estudi prou bo i prou feriós, que és un estudi de la IEA. Per tant, doncs, l'educació matemàtica té problemes. I llavors aquí la meva pregunta és aquesta, que la faig. No serà que tenim els objectius malament? No serà que pretenem dir-ne que hi ha un cafè per tots de currículum i això s'hauria de clar d'una vegada? Pensar que les matemàtiques per la vida són una cosa i les matemàtiques per uns aprenentatges posteriors són una altra i el disfrutar de les matemàtiques és una altra i pensar que reestructurem el currículum en funció d'això. De que una part dels alumnes els demanem una cosa bàsica però li demanem ben seguda, decidim quines són les matemàtiques per la vida i aquesta la demanem a fons i altres els demanarem més perquè interessa més. Em salto aquesta. Això és una concertskola, és una espècie de concertada sueques, que bueno, són exactament igual que les públiques, per dir-ho així, que tenen, diguem-ne, un currículum personalitzat. El currículum té dividit en 3 nivells, té dividit en 35 steps, bàsics, 35 bàsics. Llavors, de l'1 al 20 representa que inclouen el bàsic de cada matèria. I es pacta amb l'alumne si estaran al nivell 1, amb l'alumne i la família, si estaran al nivell 1, el 2 o el 3. El 3 seria el bo just per les matemàtiques, per entendre's. I a un alumne se li permet triar on pot arribar. És pacte. I per tant, escolti, per mi vostè farà matemàtiques només per la vida quotidiana, farà percentatges i farà càlculs, etcètera, i farà doncs, una mica de geometria, no sé què, però això serà tipus mastery learning. Això ho ha de provar-ho. Això no pot passar sense saber-ho. No provarà si no ho sap. I en canvi, amb altres li posarem un objectiu ja més avançat. No seria qüestió de pensar. I a més a més, doncs, aquesta alumna d'aquí, que representa això que té, doncs de matemàtiques avança molt al començament de la seva etapa, i en canvi l'Ena Solanca se la deixa per un altre any. Per què cal fer-ho? Si té un cicle de 4 anys, doncs, escolta, repartim això al llarg de 4 anys. No podríem estar discutint en xarxa mètodes d'èxit el que impliquen replantejar els objectius de l'educació matemàtica i pensar que els objectius de l'educació obligatòria potser no estan prou ben definits, tal com és el món avui, ho deixo aquí. En definitiva, l'alumne ideal que teníem aquest, un alumne que era lletrafeït, obedient, etcètera, etcètera, avui ja no existeix tan fàcilment, tenim ja moltes altres situacions, i en particular, aquell alumne ideal del segle XIX, per dir-ho així, que era el bon deixeble dels seus mestres, i que es podia esperar tot el bo i el vell d'ell, doncs, bueno, doncs això ja no existeix. Entre altres coses, permeti-m'ho que digui, perquè les premisses bàsiques del sistema educatiu s'han ensorrat i sembla que no hem reaccionat. Primera, quan jo estudiava, vam començar a fer el batxillerat 80 alumnes i vam acabar 32. Era molt natural que això passés i la societat ho acceptava. Acceptava les pèrdues. Perquè aquell que no vol estudiar, que no estudiï, se'n vagi. Això era natural. Ningú deia que havia de continuar al centre educatiu. I l'altra cosa, si no te tenies a les normes et feien fora. I era natural, és que no es portava bé, el feien fora. Cap d'aquestes dues coses avui la societat les admet. I vol que els que no tenen ganes d'estudiar o els que no els hi va bé el sistema continuïn allà dintre. Per tant, si hem de tenir això, que és un objectiu socialment desitjable, canviem els objectius, perquè és que si no, no ens en sortirem mai. L'altra cosa era que se suposava que a l'escola tenia el monopoli de la informació, cosa que ja, per descomptat, també ha sortit dinamitada per els aires. Bé, acabo amb això. Crec que l'ensenyament necessita ampliar fons de coneixement i, com dic, això sortir del món acadèmic i mirar fora. Jo sóc molt fan de mirar coses del management, ja sé que això pot semblar antipàtic, però el management, que no és direcció d'empreses ni gestió, que és les traduccions que li donem aquí, no tenim paraula pròpia, per això faig servir management, el management és tot el que s'ha de fer perquè una organització produeixi els objectius pels quals està creada.
Per tant, el management com a concepte és un concepte perfectament vàlid pel nostre món. Llavors aquí doncs, agafo tres persones d'aquest món. El Drucker aquest, aquest senyor primer d'aquí, el Deming, aquest va ser el pare de la reconstrucció industrial del Japó. Era home de matemàtic, físic, estadístic, enginyer i estadístic, que és el que va posar els mètodes de fabricació que van fer que les grans empreses japoneses llancessin al futur de mala manera. Una persona diguem, molt admirada. Doncs aquest, l'últim any de la seva vida, va fer un llibre, que és aquest d'aquí, La nova economia per la indústria, el govern i l'educació. Jo vaig quedar parat, que posi la indústria, l'educació i el govern allà mateix. I diu, és un llibre dedicat a la gent que està sota la tirania dels sistemes actuals de gestió. Aquesta és la dedicatòria del llibre. Els sistemes actuals de gestió són una tirania. Maco el tema per disculpar un debat. Llavors aquest home, claro, si aprendria a fer una conferència sobre ell, tot i que no soc especialment coneixer la seva obra, però deixeu-me dir unes quantes coses. Diu unes quantes coses com aquestes. Ni el nivell de destresa dels treballadors ni la seva dedicació poden arreglar les disfuncions fonamentals d'un sistema. Ni el nivell de destresa. Poden preparar-se molt, però el sistema té disfuncions. No s'arreglen amb això. El rendiment del treballador està determinat per la gran mesura pel sistema en el qual treballa, del qual n'és responsable la direcció. I els que responsabilitzen de la institució escolar en termes generals. Per millorar els resultats s'ha d'incidir en el sistema que els produeix. Però tanmateix la majoria dels esforços es dediquen a formar els treballadors, no a canviar el sistema. Si un negoci no està ben muntat, si un àmbit no està ben muntat, el bon treballador no hi pot fer res, i si vol canviar les coses pel seu compte, el que pot ser és empitjorar-les i fer-se la vida molt difícil. Un sistema pot ser estable i controlat i produir el 100% de productes defectuosos, etcètera. Tria. Aleshores, jo, per aquest senyor, només poso aquesta última consulta, diria més, però poso aquesta. Doncs un objectiu només té sentit si es relaciona amb una millor vida per tothom. Tema per pensar-hi. És filosofia del management i hi ha molt de pensament. Llavors, el millor vida per tothom en l'ensenyament de les matemàtiques li correspon a vostè és pensar què és. Però el millor és precisament agafar i diversificar els objectius. I aquest procés seria el gran tema de debat avui dia. I, per tant, després corresponament diversificar els mètodes, els sistemes de població i tot el que vingués. Però un objectiu té realment validesa i èticament és defensable i el poden defensar davant de la societat. Poden anar a dir-li, volem canvis perquè volem una millor vida per tothom. Evidentment, això sempre hi ha algú que ho ridiculitzarà. Es tracta d'evitar-ho. Però la idea bàsica és que hem d'aconseguir que els estudiants s'impliquin molt més i que s'impliquin molt més, doncs, vol dir aquest tipus de plantejament. El segon, aquesta senyora va escriure als anys 80, Sherry Turkle, està al mig, va escriure un llibre que als 80 es deia El segon d'allò, va ser la primera persona que va escriure sobre l'efecte psicològic de treballar amb ordinadors. Un llibre molt pioner als anys 80. Llavors, fer un últim llibre, Reclaiming Conversation. Té aquesta idea tan suggerent. La conversa és la principal tecnologia, és el principi organitzador bàsic. Organitzar un centre no hauria de ser fer l'horari, sinó que hauria de ser organitzar les interaccions amb els alumnes, per tant hauríem de parlar amb ells per saber què és el que farem. Es queda molt lluny del que és la realitat d'avui, ja ho sé. I tant de bo tinguéssim centres experimentals que ho poguessin fer-ho, degudament apoyats per fer-ho. No hem volgut mai tenir centres experimentals com toca. És una de les coses que ens podem flagelar perquè s'ocupa el nostre com a país no voler tenir centres experimentals de veritat. Bé, doncs molt bé, que els centres que realment experimentessin com la personalització, com el contacte amb l'alumne i amb la família, saber què és el que li pot haver i fer criteri professional rigorós i exigent, pot orientar tota la vida d'una persona. Això és part dels temes a discutir. I per últim, aquesta és una senyora que va estar també a Harvard, és una pensadora extraordinària, quan tenia 50 anys es va cansar del masclisme de Harvard i els van llegar tots a fer guerres i se van anar a fer el que fan els americans, a fer una vida en el mig dels boscos, a crear una empresa local i una cosa així. Es diu Susana Suboff. I aquesta doncs, té un article que diu les velles solucions són els problemes. I la nostra vella solució és l'estructura institucional de l'educació. Tal com des dels ministeris, tal com des dels propis centres, que estan basades en la manca de flexibilitat, estan basades en la igualtat forçada, i per tant, diguem, està en pròpiament aquesta estructura sent un factor de generador de problemes. Hem de pensar si aquesta estructura s'ha de canviar o no. En definitiva, síntesi, ai sí, passo, però estic passant. Les xarxes són importants perquè canvien les relacions, les dinàmiques fortes en xarxes no garanteixen canvis institucionals, les institucions clàssiques, les associacions que treballen cara a cara i que parlen són les que poden aconseguir canvis.
els responsables professionals és seu que no els puguin substituir, han de fer veure per què són imprescindibles. Si l'empresa aquella d'Amazon substitueix els professors de matemàtiques, serà culpa d'Amazon, però serà culpa nostra, diguem-ho així. Perdó, la radicalitat. L'essencial de l'escolarització és la relació a la interacció entre persones, i aquest és el valor que hem de posar al davant de tot. Què té el sistema educatiu? Que és l'oportunitat única que té una persona jove d'estar amb adults ben intencionats i preparats que volen orientar i influir positivament el seu desenvolupament. No és el currículum, és la posició de relació entre persones. Per tant, això és l'essència del sistema educatiu i és el que hem de posar en primer pla. La polar del canvi, la polar, ja m'entenen, l'estrella polar del canvi, el nord, l'educació matemàtica ha de ser una millor vida per tothom. I això s'ha d'interpretar. I l'última, l'educació només es reforçarà si això se sap plantejar en termes de lo que hi sortiran guanyant tots els alumnes. Vostès són gent de matemàtiques, vostès els agrada plantejar i resoldre problemes. Doncs aquí ja tenen uns quants. Moltes gràcies.